Nosaltres aquests dies estem explicant les propostes que el Partit Popular Català presenta per a aquestes properes eleccions. Molt diferent d'altres que tot el dia només fan que dir-nos sense plantejar propostes ni fer balanç de la seva gestió d'aquests 2 anys amb relació a Convergència i Unió. En lloc d'això el que fa és dir-nos que la independència seria la solució a tots els problemes que tenim, cosa que a poc, cada dia que passa els ciutadans van veient que això no és veritat. Hi ha temes molt concrets, molt punyents, que el govern de la Generalitat no ha resolt ni ha fet res per resoldre en aquests 2 anys passats. Hi ha un tema que nosaltres volem tornar a posar, que forma part del nostre programa electoral, i volem tornar a posar també sobre la taula perquè és un element de reflexió i de debat que ens sembla molt important. Fixeu-vos que la crisi econòmica que patim no ha frenat l'arribada d'immigrants estrangers aquí a casa nostra. Alguns pensaven que la crisi econòmica portaria una disminució de l'arribada d'immigrants. En canvi, les xifres ens demostren que, malgrat en el conjunt de Catalunya hi ha una disminució d'arribada d'immigrants, a Girona, concretament, a les comarques de Girona, hi ha hagut un increment. És a dir, que la població censada en aquests moments a Girona, que les últimes dades que tenim de l'Institut Nacional d'Estadística està sobre les 760.000 persones, hi ha hagut un increment el darrer any d'uns 4.000 aproximadament, que la majoria són d'origen de l'estat espanyol, però hi ha un increment, una part d'aquest increment, concretament més de 600 persones, que són d'origen estranger.